Soc en Jordi Gurri, de l'empresa Instal·lacions RJ Gurri. Avui estem aquí al Generó per mostrar un sistema d'energia renovable pioner, ja que el fem aprofitant una bassa de purins. La instal·lació l'hem portat a terme nosaltres, amb la col·laboració de l'agent de geòtics, assessorament tècnic, i gràcies als senyors d'aquí al Generó que han dipositat una confiança en nosaltres i a dia d'avui podem dir que aquest sistema funciona a ple rendiment i amb un estalvi més que considerable. L'energia geotèrmica, bàsicament, per fer-nos una idea, es basa en agafar l'escalfor de la terra, en aquest cas seria d'una bassa de purins, i aquesta escalfor la transmetem a la bomba geotèrmica, que no és res més que un compressor, que porta un gas, a la que hi aportem una escalfor a través d'un intercanviador. Aquest gas passa l'escalfor al circuit del terra radiant o dels radiadors i al mateix temps fem aigua sanitària. Ja que aquí tenien aquesta infraestructura muntada, tenen la sort que s'estalvien fer les perforacions, que és una bona part de la inversió en quan fas l'instal·lació de la geotèrmica. Aquí es varen fer uns càlculs, es va veure factible que ens aportés l'escalfor als purins i, en definitiva, és el que fem. O sigui, si no hi hagués hagut aquesta bassa aquí, es haguessin hagut de fer perforacions, o sigui, pous, i haguéssim tret el mateix rendiment de la màquina. Això, la primera fase, seria aquí. Això no és res més que el captador. Si fos en pous, ens hem de fer la idea que això no és res més que un tub que ens entra cap a la bassa, és un circuit totalment tancat, ens entra l'aigua cap aquí i ens retorna cap aquí. Aquest tub ve de la casa, marxa cap a dins a la bassa de purins i aquest retorna cap a la casa. Llavors aquí el que tenim és un salt tèrmic d'uns 3 a 5 graus. Aquesta escalfor és la que dèiem que la portàvem cap al compressor, cap al gas, perquè el gas es pogués comprimir. Aquests tubs passen completament arran de terra. Vàrem calcular-ho de tal manera que ficant-hi uns pesos, un cop els tubs se'ns omplissin d'aigua, per gravetat ja ens baixessin. Clar, a sota de tot és on hi tenim l'escalfor bona. O sigui, d'aquí el tub que surt del compressor sempre surt molt més fred que el que entra. Va cap a la bassa i mentre que ha fet aquest recorregut ja ens ha recuperat aquests 3-5 graus d'escalfor i és el que torna a entrar cap al compressor perquè el gas no es mori, per dir-ho d'alguna manera. Per aquí dins ens hi circula aigua amb una barreja de propilenglicol, que no és res més que un anticongelant, per poder treballar a temperatures extremes. O sigui, aquí podem treballar fins a 10 graus sota zero tranquil·lament, sense perill que se'ns glaci. Llavors aquí, aquí vàrem ficar aquesta sèrie d'aixetes per si en algun moment determinat hi tenim pèrdues a la instal·lació, però no és res més que això. Ens hem d'imaginar que si en comptes d'això fos un pou, ens imaginaríem que tindríem un tub que baixa cap a sota terra i el que torna seria l'altre que ens va de dret cap a la màquina. O sigui, aquests dos tubs que marxen cap aquí estan directament connectats amb la bomba geotèrmica, que això ja tenim dins la vivenda, a la sala de màquines. Els dos tubs que hem vist allà que alimenten el col·lector són els que voregen tota la finca i entren de dret cap a dins a la sala de màquines. Vull dir, aquests tubs venen d'allà a la bassa. Abans no ho hem dit, la bassa aquesta té una capacitat de 4 milions de litres. Clar, per fer baixar la temperatura d'una bassa d'aquestes característiques és impossible, per molt intercanvi tèrmic que hi tinguis. I res, ens entra per aquí cap a dins a la masia. Des de la bassa fins a la casa hi tenim uns 170 metres de tuberia. Vàrem anar amb tuberia de 63 de diàmetre per assegurar-nos un bon caudal als col·lectors. Passen a una profunditat de 50-70 centímetres. De fet, havent-los colgat a aquesta profunditat, no deixa d'afavorir l'intercanvi. O sigui, al mateix temps que rebem escalfor de la bassa de purins, també estem rebent escalfor
amb la trajectòria de la casa fins a la bassa, d'aquests 170 metres, doncs, també ens aporta escalfor al mateix terreny, que això no deixaria de ser el mateix que el que deia abans, a les perforacions verticals, oi? En aquest cas, aquests 170 metres també ens afavoreixen a tenir el bon intercanvi per fer funcionar el compressor. Bueno, ja som a la sala de màquines. La sala de màquines consta de 4 elements bàsics. Això seria la bomba geotèrmica, pròpiament dita, oi? Aquí tindríem els acumuladors de l'aigua sanitària. Això és un dipòsit d'inèrcia del qual fem treballar els terres radiants directament d'aquí. I llavors aquí tenim l'inversor de cicle, que aquesta màquina a l'estiu, en comptes de comprimir el gas, inverteix el cicle i l'expandeix. Amb això què guanyem? Guanyem que tenim terra refrigerat. O sigui, en definitiva, pel mateix preu, per dir-ho d'alguna manera, a l'estiu podem continuar climatitzant la casa, tenint terra refrigerat i amb això tenim la temperatura de confort que ens fa falta per poder estar còmodes. Els dos tubs que veiem que entren per aquí sota són els dos tubs que hem anat mencionant, que venen enterrats per terra, que van cap a la bassa, no deixen de ser aquests dos tubs. Aquests dos tubs són els que ens aporten a l'escalfor, a la bomba geotèrmica i a tot el sistema. Bé, aquí ja som dins la casa. El sistema de calefacció és per terra radiant, o sigui, aquí tenim tots els tubs colgats per aquí al terra i l'inèrcia tèrmica és el que ens escalfa la vivenda. El que dèiem, el mateix sistema, també fem aigua sanitària, i ens fica l'aigua sanitària a 50 graus, tranquil·lament, 55, el que convingui. Avantatges moltes. Parlant de rendiments, clar, la geotèrmica treballem sempre a un rendiment constant. Parlaríem d'un rendiment d'un 450%, quan amb el gasoil treballem amb un rendiment d'un 85%. Aquí tan sols això ja és un estalvi més que considerable i justificable. Llavors, clar, en quant a energies fòssils hem de ser conscients de que cada cop seran més cares i cada cop en tindrem menys. Llavors, aquest sistema d'energia renovable, electricitat, sí, consumeix electricitat, però bueno, encara no s'ha inventat el sistema de calefactar una vivenda totalment gratuït. O sigui que ara per ara crec que de sistema més eficient com aquest poca cosa trobaríem. Estem educats una mica en que si avui et fas una vivenda o que et puguis estalviar avui, tot això que tens. Clar, això és una inversió a mig termini. Plans d'amortització, podríem parlar de 6 anys, amb 6 anys, avui, l'any que ve, si ens apugen el preu del gasoil, és indiscutible que ho amortitzarem amb 5, perquè el cost de la instal·lació serà el mateix avui que demà, que l'any que ve. El país, podríem dir, pioner en aquest sistema és Suècia. Suècia, el 80% del país funciona amb energia geotèrmica. Alemanya, Estats Units, aquesta gent ja estan més que consolidats en aquests sistemes. Vol dir que aquí no és que haguem inventat res, o sigui, l'única cosa que hem fet és copiar el que els altres països ja tenen en funcionament des de fa anys. De fet, Suècia fa 30 anys que van amb geotèrmica. No hi ha perill de que el que la gent et diu funcionarà, ostres, però és que esclar, això és molt nou i no sabem. Sí, és molt nou aquí és molt nou, però no ens enganyem, o sigui, la resta d'Europa, especialment aquests països més freds, és d'on se'n valen, perquè realment és on tindrien el cost més elevat si haguessin de gastar combustibles fòssils, gas, gasoil. Han hagut de buscar una energia alternativa. O sigui que si allà els hi funciona i fa 30 anys que hi treballen, això està més que provat, aquest sistema, vull dir que no patim en cap moment, i menys ara que ja hem fet diverses instal·lacions i podem comprovar i demostrar que van més que bé.